de la població que no se'n beneficiarà, les persones que van amb cadira de rodes o les que portin un cotxet de nen. Cal tenir en compte que per anar des d'aquí fins al centre de la ciutat s'ha de caminar molt i costa amunt o bé pujar un centenar d'escales. Les entitats de persones amb mobilitat reduïda han demanat a l'Ajuntament una solució, o bé la instal·lació d'ascensors o bé rampes, però el consistori diu que ha estudiat les dues possibilitats i que cap és viable. Disgustats i decebuts es miren les primeres escales mecàniques urbanes que hi haurà a la ciutat al tram de les 100 escales. Satisfaran la tan antiga demanda dels veïns de suavitzar els 24 metres de desnivell que hi ha entre els carrers Vapor i Zamenhof, però ells, com les persones amb cadira de rodes i cotxets de nen, no hi podran accedir. Una vegada més sentíem la sensació que hi ha ciutadans de primera i de segona divisió. Hi ha prou mitjans tècnics per haver-lo fet accessible. Ascensors, rampes tipus com les que hi ha al Parc Central o a l'estació de l'AMPE. Aquestes alternatives, tot i que van ser estudiades per l'Ajuntament, es van desestimar. Diuen que són inviables. Les alternatives que hi ha damunt de la taula, diguem-ne, són l'ascensor, que en aquest cas, per haver-hi patrimoni allà present, no es pot posar un ascensor, i la segona alternativa és posar una rampa que pel tema dependent ens obligava a començar la rampa molt més enllà. Des de fa 2 setmanes s'està treballant també en la instal·lació d'unes escales mecàniques a l'exterior del Palau de Congressos. Aquí sí que hi haurà una alternativa per a les persones amb cadira de rodes, ja que s'habilitarà l'ascensor que fins ara era d'ús exclusiu pel Palau per a ús públic per a les persones que ho necessitin. Des de la Federació ECOM, però, no ho veuen del tot clar. Ja han demanat cita amb l'alcalde i no descarten anar al síndic de Greuges. I ja hi ha qui, a nivell particular, ha presentat un contenciós administratiu contra l'Ajuntament. Txell Casas, TV3, Tarragona. Avui fa 10 anys de la mort de l'artista